hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. Més de 30.000 espectadors van escollir Canal 21 per seguir el minut a minut dels resultats electorals. La nostra televisió va oferir més de 7 hores de directe al llarg de tota la jornada, amb 25 connexions en directe repartides arreu del territori i tertúlies per analitzar cadascun dels resultats. A banda de les quatre capitals de comarca, vam ser a municipis com Roquetes, Deltebre o La Ràpita. Una jornada maratoniana que acabava la matinada, però que vam poder aguantar amb força gràcies a l'ajuda de Telepizza. El seu sopar va ajudar l'equip de Canal 21 a recuperar forces i seguir al peu del canó amb tota l'actualitat de les eleccions. Només ens queda agrair a tota l'audiència que ens hagin acompanyat en aquesta programació especial.